Bon dia! A matins em vesteixo, esmoso, m'aixo el cap, senta de dia. Aquí a Sant Tomàs la meva feina és netejar els productes bruts que vaig a buscar a la cuina, paelles, olles, safates, ganivets i forquilles. I estic molt bé amb la companyia de la gent que tinc i el suport que em donen. Tu, Jordi, uneixes la paraula, la llegeixes i la uneixes amb el dibuix. Sí. D'acord? I la Viviana també llegeixes i uneixes amb el dibuix. M'agrada venir a l'escola a aprendre moltes coses. Tinc moltes amigues i molts amics. Estic vinculada a Sant Tomàs des de l'any 2008. Aquí faig coses d'artesania social i també les venem aquí mateix. Molt bé, estupendo. Vale. Estic molt contenta de formar part d'aquest projecte i molt il·lusionada de poder atendre els clients també. Anem a buscar les peces. On són les peces? Com ho fas tu? Anem a buscar? Molt bé. La Clara va néixer amb una malaltia minoritària, que és tan minoritària que només la té ella, i no se sap ningú més que l'hagi tingut. El pronòstic era bastant dur i des de Vall d'Hebron ens van recomanar, ens van dirigir a que anéssim al CDIAP que ens corresponia. Ens ha fet fàcil tot el que podria ser molt difícil, o sigui, en una situació molt complicada per nosaltres i molt confosa, ens ho ha ficat tot molt fàcil. Ens han guiat d'una manera que ens ha ajudat moltíssim, moltíssim. Ens ha tret molta responsabilitat de sobre i moltes preocupacions. Sense aquesta ajuda, sense aquest suport, vull dir, la Clara no seria com és. Treballo en una empresa amb el suport de Sant Tomàs. Estic molt content, perquè gràcies a la feina he pogut estalviar i comprar-me un cotxe nou. M'agrada molt la natació. El meu equip natació. Anem a professors que van molt bé. Visc a Renfe de Sant Tomàs. Avui som divendres. Anem a Gainer, després anem a Sala de la TV, i després anem
dutxa, sopar, dormir i bona nit. Bona nit.